corona. Coronem el rei de la casa que fa 6 anys. Ole! Aquesta vegada aquest desig és un desig. Els germans. Això és més millor. A veure la foto que ha fet. Això és més millor. A veure. Ai. És guai, eh? A veure. A veure. Oh! La granja. Visitem la granja, Neo. Què fas? Hola. Ja hem arribat. El Neo està ocupat jugant amb la seva nova càmera, que té videojocs i tot. Va, surt. Hola! També es fa youtuber, el Neo. Hola, tornem aquí? Ja tornem aquí? Hola! Què? Què? Què rius tu, bandarra? Has fet la foto? Pensava que era de mentida, però no, aquest pavo és de debò. Ara, Neo, on estem? La meva aventura! A Navàs, es deia? Senyor. Estem a El Navàs. poble és Navàs. El lloc on estem just ara no sé. On estem? Navàs. Ja, però com és? Granja Natura. Ah, una granja natura, això. A la ombra. Posa't a la ombra. Qui ho vol provar? Vinga, Neo, Voleu provar? agafa una com una carta. Acosta't més. Aquí, així. Ei, no mossega, Neo, posa la llengua. Posa-li. Així, molt bé. Sí, treu la llengua, però no fa res. I surten de noves. És més dur. No és molt suau, aquesta gallina. No. Adéu. Mira, ha fugit. Aquesta és super suau, oi que sí? És més suau que l'altre. Sí. Hola, mira, I això d'aquí? ha sortit per un forat. Sí. Ai, això d'aquí és el... Queda't aquí. Nyam. Ui, quina gana, s'ho ha menjat tot. El teteo. Té gana. Que li treus i té més gana, Neo. Jo vull anar a la platja amb tu i fer l'amor després dinar amb plats bruts. Tardeo de mojito, teteo mal benito, són bones vibes tot el que faig amb tu. Perquè només puc pensar en tu i tu i tu i tu i tu des de que t'he vist avui, Caga, no, què ha passat? Crec que m'he enamorat. Si això s'acaba tindré el cor trencat. Et passaré a recollir per anar a la cala d'ahir i menjarem calipo, cervesa i solecito fins que se'ns faci de nit. No t'apartis, fes així. Ja està tot ready per Ja està. sortir i Ja tu se l'ha menjat. portes el pareo de vestit i sona despacito flotant com un manguito Nyam. top fins que s'acabi la nit. Una mica. Jo vull anar a la platja amb tu i fer amor després dinar amb plats bruts. Tardeo de mojito, teteo mal benito, són bones vibes tot el que faig amb tu. Perquè només puc pensar en tu i tu i tu i tu i tu des de que t'he vist avui. Caga, no, què ha passat? Crec que m'he enamorat. Si això s'acaba tindré el cor trencat. Amore, tu i jo serem portada de la cuore, que fa molt de temps que estic amb la Sole i ara només puc pensar en tu i tu i tu i tu i tu, perquè tu sei el meu amore, tu i jo serem portada de la cuore. La feina quina és aquesta? O
Aquesta d'aquí que és Aquesta que és així, aquesta sí. Toca, Neo. ¿Te gusta? La posa aquí a la cama també, només el vols tocar? Va. Aquesta és així, és així. Has vist que respost? I això que punxa? Se sembla que punxi, però no, eh? No, és de mentida. Així, perfecte. Sí, és molt llisa. No té potes perquè és un rèptil. Ja saps que sí que els dic. Ai, gira, no. Que se't fica l'orella. Ai. No, no pateixis. Així, oita, així la tens molt ben agafada. Mira, m'ha agafat ella a mi. Sí. Vigila, a poc a poc. Si no s'espantarà. Mira, s'ha amagat aquí a la mà. Tu la tocaràs? Ara va cap allà. Ja ho fa ella, deixa-la. Aquesta és molt dura perquè aquí li passa que li costa molt treure la pell aquesta d'aquí i se li queden capes de pell, llavors se li fa més dur. No, per aquí a part. Sí, aquesta se l'està traient mica en mica. Està dormint. Sí, oita, m'està tocant tan bé que s'ha dormit. Neo, que traurà el gros. La granja t'agrada o què? ¿Qué has tocado? T'agrada la granja o no, Neo? Ara s'ensenya la llengua. No, la cua molt llarga. Sí? Sí que és llarga, sí. Oita la boca, mira com l'obre. Mira quina boca més grossa. Quants anys té? Aquest té 13 anys. Però es veu petita en la càmera. És superpetita. Aquestes tortugues poden arribar a viure fins a 110 anys. 110. Sí, aquesta no sé per què sempre estic aquí darrere. I ara si trobo alguna Me ganas el chaca-chaca. Hora de dinar, Neo. Què hi ha per dinar, Pollastre arrebossat i patates. Ara on anem, Neo? Què fem? Anem a buscar els animals. Quins animals? Els animals. No, amb els animals hem acabat. Ara què farem? No. Hem dinat? Què fem ara? Què és això? Explica-m'ho perquè jo no sé. On estem? Salti. I què és el salting? És un porc que ha de saltar. És un parc de saltar. I ja està. I ja està? Ah, vale. Podem jugar el que vulguem. Podem? Jugar el que vulguem. Ah, Però ha de saltar. vale. Com a Mario, a coses així, de saltar, saltar. Vale. Així és més divertit. Saltar és avorrit. Si no jugues a ell, o si jugues a ell, saltar és superguai. Resulta que ens hem de registrar, Neo. Què, Neo? Preparat? Ai, no es pot anar a baix. Què és que no es pot anar a la Pues que és pels cumbis. Els mitjons de salting. A un dels calaixos, aquí mateix, sí. Posa unes aquí i les altres allà, ja està. Sí. Ara, és acolxat, això també, Neo. Intenta fer canasta, Neo. Ai, quasi. Oh! Cabats, Neo, cabats! Uau! Tira, Neo! Neo! Estic molt cansat, Neo. Estic molt cansat. Tu estàs cansat? No! No!
Un pelat. No, no l'ha esperat. Adéu. Adéu. Hola. Hola, on estem? Al restaurant. Restaurant, pizzeria, Casa. casa, on te fan pizzas molt bones, artesanes i no artesanes. Artesanes i taradelles. I taradelles. Però l'artesana, mira, que l'ha fet aquí, la Neus, ha fet una super pizza de tonyina. I han jugat al... per primera vegada, el Monopoli del... Monopoli del... Mario, te la cosa. Del Mario. Bueno, s'acaba el dia, de l'aniversari ja, Neo. Sí. Hem vist uns quants curts després de la pizzeria a casa. EO, És la meva. no? Pizzeria EO, casa EO, o alguna cosa així. Si casa és O. I hem vist uns quants curts i ja està, no? Hem fet... Què tal el dia del teu aniversari? T'ha agradat? T'ho has passat bé? Ha estat bé, eh? Què és el que més t'ha agradat? La serp? Jo a la teva edat mai havia tocat una serp, eh? No m'ataquis, Biel! No m'ataquis! Que arribem al final del dia, el Neo s'ho ha passat superbé, el Biel ha fet el que ha pogut, i demà serà un altre dia. Bona i tothom. Adéu, adéu. Bona nit, total. Ai, ai, L'estiu sota la lluna prendiendo sativa